Torcar la pols sembla monòton i el drap, amunt i avall, és groc com tot el cansament que es besa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc. Torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i és dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, pense que també podria ser el ferm motiu de la nostra rebel·lió.